Sí, realment és manar que no estem acostumats, no? Amb dos partits ara dimecres i el diumenge. A més, venim d'un partit intens, com el Camp del València, per tot el que va comportar. I el que es tracta el més possible és intentar recuperar, regenerar i preparar el millor possible el partit. Poca cosa es pot fer en aquests dies, però sí que és recuperar i a partir d'allà intentar preparar el millor possible el partit. Sí, sabem la dificultat del partit i sobretot del que representa pel club, no? Que al final és una semifinals, que per l'Europa, doncs, la Copa Catalunya sempre ha sigut important, i l'enfoquem d'aquesta manera, no? Amb tota la il·lusió de jugar unes semifinals, jugar al Sardenya amb la nostra gent i de tornar a tenir una possibilitat més de guanyar una altra Copa Catalunya. Això és el nostre objectiu i amb això ho intentarem fer. Sí, totalment, totalment. És un equip preparat per pujar, amb un equip molt, molt ben treballat, amb molt bons jugadors, de la categoria on estan traient molt bons resultats, on no han perdut encara, i també, doncs, també amb el cos tècnic, amb el Pedro Dolera, doncs, que tindrà l'equip preparat. És un equip que segur que ens plantarà cara i amb molt bons jugadors per presentar aquí batalla i ficar-nos les coses difícils. Per tant, haurem d'estar molt, molt bé en tots els sentits. Sí, òbviament. Ell va estar aquí molts anys, va fer molt bones temporades, coneix la casa, coneix l'ambient, coneix la importància que també té, perquè ell també va guanyar l'última Copa Catalunya, la importància que té aquesta Copa pel club, i segur que ve molt motivat, amb moltes ganes de tornar a casa i també, doncs, de defensar el seu club, que està ara a l'Olot, i d'intentar també arribar a la final. Veurem ara com es desenvolupa i, lògicament, doncs, esperem que sigui cap al nostre costat. Bueno, el final és segur que és per la impremta que té el Pedro amb els seus equips. És un equip que estarà molt ben preparat, ens tindrà molt ben estudiats, això segur. És un equip que segur que serà intens, és agressiu, és treballador a nivell de defensivament, està molt ben treballat, i a partir d'allà, doncs, porta sempre un partit amb molt de ritme, i això haurem de tenir-ho en ment per no que no es pilli sorpresa, però sobretot és un equip que té coses molt positives, sobretot a la part ofensiva, amb jugadors també contrastats a la categoria. I res, nosaltres, doncs, haurem de tornar a ser nosaltres mateixos, ser forts a casa, i a partir d'allà, doncs, també estar acertats de cara a porteria. Sí, o sigui, realment l'afició és un jugador més, ho diem de veritat, i ho diem molt internament des de la part del cos tècnic i jugadors, perquè creiem molt en la seva animació, en com ens ajuden en moments difícils on sempre han estat i estan, i segur que continuarà així. Per tant, esperem demà, tot i que és un dia laboral i tothom té les seves coses, doncs, bueno, que vinguin aquí, que segur que serà un partit xulo i que podran estar a tope i ens ajudaran a guanyar.